Bueno, el cervell és l'estructura més important per nosaltres, pel nostre cos, perquè regula tots les funcions, els òrgans que tenim. Per tant, és un òrgan que el tenim molt blindat, no? Perquè veieu que tenim un crani, l'hem defensat molt. A nivell intern també tenim els vasos, que estan molt protegits, perquè si tenim una agressió, tenim qualsevol patologia que afecta el cervell, no som capaços de regenerar-lo, perquè l'hem blindat. Té que cuidar les nostres funcions, tant de memòria, aprenentatge, i hem perdut aquesta capacitat de regeneració. Hi ha altres espècies que tenen capacitat de regeneració, com són els ocells, que canten. El seu lòbul disminueix, s'atrofia i després torna a sortir. Però a cada any tenen que tornar a aprendre a cantar. Us imagineu vosaltres que cada any estiguéssiu fent les mateixes assignatures? Doncs aquí és el que passa. El nostre cervell no tenim aquesta capacitat de regeneració que tenen altres espècies per blindar els nostres sistemes cognitius. I ara el que estem estudiant és intentar, perquè tenim una mínima de capacitat de regeneració, i com podem regenerar i salvar aquestes zones que se'ns poden afectar per malalties vasculars, patologies neurodegeneratives o per traumatismes.